Declaració institucional d'alcaldes i alcaldesses del Baix Llobregat amb motiu de la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia. El 18 de juny de 2006, el poble de Catalunya aprovava de manera majoritària, per via de referèndum amb caràcter vinculant, el nou Estatut de Catalunya. Amb la celebració d'aquest referèndum acabava la tramitació de la reforma de l'Estatut, aprovat pel Parlament de Catalunya al setembre de 2005 i per les Corts Espanyoles al maig de l'any següent. El text representava l'expressió unitària dels anhels d'autogovern del poble de Catalunya. Tots i els diversos posicionaments de les forces polítiques catalanes en el referèndum, la majoria de partits catalans va acatar el seu resultat i es van comprometre a defensar amb fermesa i ambició el nou text estatutari. Davant la sentència emesa pel Tribunal Constitucional sobre la constitucionalitat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, volem expressar, com a representants democràtics dels ciutadans i ciutadanes dels diferents municipis del Baix Llobregat, el ple suport al sentiment majoritari del poble català i dels seus representants polítics, favorable al procés de millora de l'autogovern desenvolupat en els últims anys. Al llarg d'aquests anys, els ajuntaments del Baix Llobregat hem expressat reiteradament el nostre suport en defensa de l'Estatut, convençuts que es tracta d'una eina de govern que respon a la norma constitucional i que està destinada a afavorir el desenvolupament del país. Avui ens trobem tots a Sant Boi, la nostra ciutat, on va morir el conseller en cap Rafael Casanova, que va ser l'escenari de la històrica diada de l'any 1976. Fou, aleshores, l'expressió col·lectiva i pacífica del nostre irrenunciable anhel nacional com a poble i un símbol de la recuperació de les nostres institucions. Cada any, a Sant Boi i en aquest mateix lloc, el dia de la Diada Nacional, renovem aquell compromís. I avui ens tornem a trobar alcaldes i alcaldesses del Baix Llobregat per manifestar el ferm compromís dels governs locals de Catalunya amb l'autogovern. Un compromís vigent des del principi de la democràcia local i un compromís que ens ha fet corresponsables d'aquest nou estatut profundament municipalista. Catalunya ha estat sempre un poble de diàleg i entesa, i és aquesta condició la que avui volem subratllar i proposar com a guia de la nostra resposta a la sentència del Tribunal Constitucional. Per això, entenem que en aquest moment hem de propiciar la unitat del conjunt d'institucions públiques catalanes per donar aquesta resposta democràtica, unitària i coherent a la sentència. És per tot això que els alcaldes i alcaldesses reunits en sessió extraordinària avui aquí aprovem la següent declaració. Primer, com a representants democràtics dels ciutadans i ciutadanes dels municipis del Baix Llobregat, expressem el nostre rebuig a la sentència dictada per un Tribunal Constitucional moralment deslegitimat i exigim respecte al contingut íntegre dels acords polítics de convivència i autogovern referendats pels pobles de Catalunya. Segon, davant de la greu situació creada, cap ciutadà ni ciutadana de Catalunya pot restar al marge, tampoc els ajuntaments del Baix Llobregat. Aquesta sentència demana una resposta democràtica, el més unitària possible i coherent amb els valors que ens han mantingut vius com a país al llarg de la història. Tercer, des dels ajuntaments de la comarca del Baix Llobregat animem a totes les institucions catalanes, la societat civil i la ciutadania en general a mostrar el seu rebuig unànime a aquesta sentència. Per aquest motiu, convoquem a totes les ciutadanes i ciutadans a la manifestació del proper dissabte, dia 10 de juliol, convocada a Barcelona. Quart, fem una crida al conjunt d'institucions catalanes i estatals per tal que s'emprenguin totes les accions polítiques necessàries per fer possible el màxim compliment i el desenvolupament ple del que l'Estatut vigent des de l'any 2006 preveu i estableix. Allò que ha estat pactat políticament, aprovat pel Parlament de Catalunya i les Corts Generals, Congrés i Senat i referendat pel poble, s'ha de complir. Cinquè, fer arribar aquests acords al president de la Generalitat, al president i a la mesa del Parlament de Catalunya i als diferents grups amb representació a la cambra. Catalunya és una nació de ciutadans i ciutadanes lliures.
democràticament legitimada, que es vol i és integradora i plural, i amb la ferma voluntat de conduir el seu futur. Una nació que en tot moment ha donat proves de la seva solidaritat i la seva responsabilitat col·lectiva, amb clara voluntat de pacte i entesa, i que en els moments difícils com els actuals reclama solucions i propostes efectives. Una nació que al llarg de la seva història ha hagut de fer front a múltiples dificultats, però que mai no ha renunciat ni renunciarà a les seves aspiracions d'autogovern. Un autogovern que avui es concreta en l'Estatut del 2006, l'Estatut aprovat democràticament pel poble de Catalunya i que en aquest acte els ajuntaments del Baix Llobregat reiterem la seva plena validesa política. Visca Catalunya!